Bona tarda. Doncs la idea del meu treball va sorgir arran d'un seguit d'anuncis que em van ofendre, especialment com a dona. I és que en el segle XXI estem constantment bombardejats de molts tipus d'anuncis publicitaris i molts d'aquests tenen un fort component sexista, tot i que no ens n'adonem perquè pareix difuminat o entre línies. Aleshores vaig pensar, doncs si jo no m'hi he fixat tan atentament fins ara, segurament molta gent tampoc. Molta gent deu saber sí que hi ha publicitat sexista, però molts anuncis que ho són deuen dir, doncs no, això no ho és. Bé, doncs vaig decidir que aquest treball podria convertir-se en una eina per insistir en aquest tema i per debatir i agafar consciència de que això és una realitat que encara existeix. Per tant, em vaig començar a informar una mica sobre la publicitat en general, però sobretot sobre el màrqueting, ja que és un dels factors que influencien perquè un anunci es fa d'una manera i no d'una altra. Per tant, en conseqüència, perquè la dona queda retratada d'una manera i perquè l'home d'una altra. Amb això i recolzant-me en diverses teories de feministes i de sociòlegs sobre els rols imposats en la societat a cadascun dels sexes, vaig passar una part pràctica. Tots aquests coneixements que havia anat assolint amb la part teòrica els vaig traslladar a l'anàlisi d'anuncis, tant televisius com imatges. Bé, hi havia una segona part, que era un seguit d'enquestes que vaig fer a un grup de persones i amb tot això vaig poder arribar a una conclusió. És obvi, la publicitat sexista continua sent, desgraciadament, un fet que encara ocorre avui en dia quan se suposa que estem en una societat moderna i igualitària. A més, també vaig poder comprovar que la majoria de gent estava d'acord en que, en els majors casos, la figura que queda més degradada és la de la dona. Sempre hi ha excepcions, és clar, però en la majoria de casos és així. Tot i així, vaig comprovar que no tothom tenia clar què significava sexisme. Molts en confonien el terme de sexisme amb masclisme o altres termes semblants. Per tant, això també s'ha d'agafar una mica de consciència de diferenciar aquests dos termes. Una altra cosa que vaig poder comprovar i que en un principi ja m'ho havia imaginat és que tot i la gent dir que n'és conscient, només reacciona davant aquesta publicitat quan se li apareix de forma clara i evident, quan té un fort component visual, com per exemple aquest anunci, que és un dels que vaig analitzar, de fet, no sé si es veu gaire cap a darrere, però representa que és l'anunci sobre una colònia d'home i està anunciada doncs, enmig dels pits d'una dona. I que dius, si és una colònia d'home, per què ha de ser representada així? Per què no ho representem enmig dels pits d'un home? No queda igual de maco. No, doncs molta gent diria, oh, doncs queda ridícul. Oh, i per què? I per què quan és entre els pits d'una dona no és ridícul? No? Doncs bé, és una mica per agafar consciència perquè realment la gent em deia, no és un treball original, està molt desgastat aquest tema. Però és que jo no buscava ser original, buscava insistir. Insistir en un tema que avui en dia no hauria de ser necessari insistir-hi, perquè hauria d'estar solucionat i no ho està. Per tant, jo des d'aquí vull fer una crida, tant a la societat en general, a agafar consciència sobre aquest tema, però sobretot doncs, convido les grans empreses publicitàries, perquè són de fet qui gestionen tot aquest món, que fiquin el seu granet de sorra per tal doncs, de conscienciar-se i de tenir més en compte no?, el fort impacte que la publicitat pot tenir en la societat, que és molt encara que no ens ho pensem. Bé, no em vull allargar gaire més. Jo espero haver pogut transmetre la idea que us volia transmetre correctament. Espero que hagi arribat a tothom i doncs, moltes gràcies per la vostra atenció.